nom és Sandra Cabrera. Soc doctora en Ciències i infermera per la Universitat de Barcelona i treballo en l'àrea de recerca de cures de l'Institut Català d'Oncologia. La investigació és un procés de recerca de coneixement, el qual comença amb la formulació d'una pregunta o d'una hipòtesi sobre el fenomen natural o la nostra àrea de coneixement que hem de resoldre a través del mètode científic, és a dir, a través d'un procés ordenat de cerca d'informació. Les infermeres investiguem per donar resposta a les necessitats de salut dels pacients i de la família. Plantegem hipòtesis per la millora constant de les cures realitzades, com per exemple, investiguem sobre quines seran les cures més eficients per prevenir la infecció d'aquells pacients que són portadors d'accessos vasculars als tractaments de quimioteràpia, o bé de quines són aquelles cures més eficients per prevenir i curar aquelles lesions que es produiran secundàries a la radioteràpia. També intentem innovar amb noves intervencions del cuidar. Per exemple, apliquem la musicoteràpia o la realitat virtual per conèixer quina és la qualitat de vida durant el tractament de quimioteràpia. Si ets dona, curiosa i metòdica, tens tot allò que es requereix per ser una bona investigadora. T'esperem!